vaig intentar agafar les tres comarques que són bàsiques en el sector de tèxtil i confecció al nostre país. En el sector ha sigut sempre, i això és important que ho tinguem ara en compte, ha sigut sempre una part prioritària de la nostra vida quotidiana. No? La vida quotidiana dels nostres pobles, en Pinyent, en Coll, és a dir, a Bocairent, perquè això és important en la percepció de com canvien les coses, que ara és el que us explicaré. No? Si a l'hora del turno, del canvi de turno, hi ha molta gent, que era el que m'explicaven també, hi ha molta gent al carrer, no? O si en el coll encara obrin els bars a les 5 del matí per almorzar i fer el carajillo, és precisament per aquests horaris de les fàbriques del tèxtil. I això és important també la percepció que nosaltres tenim en la nostra vida quotidiana. A primers del 2005, i si ho sabreu, si som un dinyet, comença a canviar tot, no? S'obri la liberalització comercial. Què significa això? Que nosaltres abans teníem un sistema de quotes. Nosaltres podíem importar, nosaltres, a l'estat espanyol i bueno, a tots els països que feien l'Organització Mundial del Comerç, podíem importar, però de tercers països, sobretot de la Xina, de Pakistan, de l'Índia, podíem importar però amb un límit. Això, a partir del 2005, canvia. Comença a canviar, perquè després vam regular una miqueta quan vam vindre tots els productes i encara van aguantar un any parant una mica les importacions d'aquests tercers països, però la liberalització canvia el sistema. Passem d'un sistema proteccionista a un sistema liberalitzat, comercial liberalitzat. Què significa això? L'emergència de nous competidors. És a dir, si nosaltres havíem estat jugant sempre al nostre país la carta del treball barat i poc qualificat, i dòcil també en certa mesura, això canvia perquè hi ha països que tenen la mà d'obra molt més barata que la nostra. I per tant emergeixen nous competidors i nous competidors a milers de quilòmetres de distància del lloc on nosaltres vivim, del lloc on viuen els treballadors, amb el qual és molt més difícil imaginar aquests competidors. I per tant significa la fi del sector com l'han conegut aquests treballadors. Ja no es treballa de la mateixa manera, a més, canvia també la manera de treballar, ja no es treballa tant en stock, sinó que intenta treballar en estocs més menuders, és a dir, ja no fan milers i milers, o no deurien de fer milers i milers de metres de roba blanca, que diuen també, no? No material blanc. Això ja no ho poden fer perquè no teixida, sinó que treballen en comandes. I s'acaba el sector també perquè ja no són els principals treballadors barats a la societat occidental. N'hi ha altres que són més barats, n'hi ha altres que ho fan tot molt més barat, n'hi ha altres que molts treballadors diuen és que ho fan millor que nosaltres, no? Compren moltes vegades el que fan. I això m'ho explicava una xica de més que jo en front. Jo ara rep les gamuses i sols li poso la bolseta en el nom. Per tant, això també ha canviat. Ells deixen de fer els productes, sinó que comencen a comercialitzar productes que venen de la Xina. No és només una competència directa, no? Una fàbrica a la Xina fa coses que jo faig, sinó que el meu empresari aprofita aquests productes per a comercialitzar-los. I per tant, nosaltres fem unes altres funcions. I m'interessava molt aquest tema perquè pensava que era una metàfora de la incertesa. En un moment de canvi, en un moment de canvi del 2005, ara també amb la crisi actual, en un moment de canvi, si el meu treball comença a canviar i comença a trontollar, comença a fallar, on puc trobar el meu benestar? És a dir, com puc viure? Com puc construir la meva vida quotidiana? Com puc anar construint el meu dia a dia?
pensar que el nostre benestar, allò que nosaltres fem en el nostre dia a dia, es basa bàsicament, que és una teoria molt important a la sociologia i les ciències socials, es basa del treball, dels diners o del mercat, més bé, no? Jo puc comprar el benestar, puc comprar que algú cuida els meus fills, que algú cuida els meus vells, els meus malalts, o puc tindre diners que vinguen del mercat. Això, aquest benestar, pot vindre de la família, que és el que ens passa al nostre país, no? Els meus fills es cuida ma mare, i els meus malalts es cuida ma mare o es cuida jo, si sóc dona, home, menys. On m'ho pot donar l'estat de benestar? Això passa a la socialdemocràcia, nosaltres teníem, ja veurem com acabem, alguns elements d'aquest benestar que tenia de l'estat, com la sanitat, com l'educació, però això ja veurem com acaba també. O la comunitat, que si no s'ha tingut molt en compte, la societat civil, però que alguns autors apunten com que és també una de les vies d'eixida o una de les vies de futur del nostre benestar, que entre tots, entre la societat civil, entre les associacions, entre la comunitat més xicoteta, puguem oferir-nos benestar. Penseu que Banyeres, i a més era important, perquè Banyeres en el moment de la investigació tenia el 50% dels seus treballadors treballant en el sector tèxtil. Clar, que el tèxtil falli en Banyeres no és el mateix que falli en Alcoi, que en aquell moment tenia un 20%, si arribava, de la seva població en edat activa treballant en el tèxtil. Per molt que nosaltres tinguem la història que ens agrada tant, no? Que ens agrada tant els alcoians de dir que som un poble tèxtil. No és el mateix, no és la mateixa percepció ni incertesa. Per tant, l'objectiu d'això, de la comunicació, és quina lectura fan els treballadors del canvi que suposa la liberalització per part dels treballadors, les diferències i quines diferències n'hi ha per gènere i edat. Com estem canviant, com veiem el canvi. I és interessant, jo crec que és interessant, no? És interessant perquè moltes de les coses que ens ha passat al tèxtil i a la confecció a partir del 2005 eren prèvies a la crisi que està donant-se ara. És a dir, tots aquells elements de canvi que s'estan donant en la manera de treballar ara s'estan aprofundint. Tots aquells elements de flexibilitat que estan introduint o que estan enfortint en el sector del tèxtil, que ara en parlarem arran de la liberalització, ara ja tenim la reforma laboral, per tant, la flexibilitat ja és un fet. I què hem trobat? La principal és que hi ha una diferència per edat, molt marcada, i que a mi m'interessava molt. Per què? Perquè no és la mateixa història laboral, no només trajectòria laboral, sinó història laboral la que han viscut els majors de 40 anys i la situació en què es queda en una situació de crisi que la dels menors de 40 anys. En general, als països occidentals, la norma general d'ocupació, que diuen norma estable d'ocupació, des de la Segona Guerra Mundial, fins a que va arribar la Thatcher i Reagan a canviar tot, després de la crisi del petroli, era que havíem d'accedir a la plena ocupació, però una plena ocupació d'ocupació de qualitat. Una ocupació estable en el temps, és a dir, tu entraves a treballar en una fàbrica i acabes. Et jubilaves a la mateixa fàbrica, que tinguera uns drets socials adquirits, dret a la desocupació, dret a vacances pagades. Això va ser tot un progrés, perquè tampoc amb diferències per països. Nosaltres estàvem en dictadura, nosaltres vam tindre molt poquet, vam tocar molt poquet aquesta norma d'ocupació. Però altres països occidentals sí. De fet, també és cert que altres països occidentals tingueren aquesta norma, aquesta forma d'organitzar el treball, gràcies a que països com els nostres no ho tenien. I això també ho hem de tindre en compte. I per tant, era un treball estable, era un treball durador, era un treball que et donava drets, era un treball masculí, també.
perquè s'assentava que en el tipus de família tradicional, mentre la dona estava en casa reproduint la força de treball, cuidant, donant-los el menjar als homes que venien de treballar, cuidant dels seus fills, cuidant dels seus vells, dels seus malalts... Era aquest tipus de norma, no? De fer faena, d'organitzar l'ocupació. Que això nosaltres comencem a construir a l'estat espanyol quan va arribar el govern socialista, bàsicament. A partir del 82 és quan nosaltres comencem a intentar organitzar les nostres relacions laborals d'aquesta manera. En el moment, just en el moment, en el que a tota la resta de països occidentals això està posant-se en crisi, posant-se ja està en crisi, des del 70, des de la crisi de 70 entra en crisi aquest model. Per tant, el nostre model de relacions laborals és molt més feble i per això és més fàcil canviar. Per tant, aquestes persones, majors de 40 anys, han vist, no? En certa mesura, han trobat que podien arribar a millorar la seva ocupació. D'una situació molt precària, al començament de la seva vida laboral, és a dir, entrant a treballar als 14 anys, segurament, cobrant molt poquet, perquè en el sector es cobrava molt poquet, fent moltes hores, però pensant que aquesta feina almenys era de per vida, es podien jubilar, almenys es donaven uns drets, uns certs drets, podien tocar una miqueta aquesta sensació que podien millorar, i sobretot podien millorar els seus fills, que això també és important tenir en compte, que en el seu esforç els seus fills millorarien la seva vida, que no passarien per el que ells estan passant. I per tant, aquesta percepció del temps també, d'un temps totalment enquadrat en l'horari laboral, que no canvia, sinó que canvia per tots els rotatoris, com a molt, perquè no canvia constantment, penseu que ara canvia constantment. Molta gent no sap els horaris que fa la setmana de després. I això implica una determinada identitat laboral. Per tant, el treball remunerat és, en aquestes persones, central. Tot gira al voltant del treball remunerat, tant les seves vides com la seva comunitat. No sé si, però les festes de Sant Jordi, les festes de Moros i Cristians que parlem estan molt centrats també en el tèxtil, molt centrats en el sector, estan barriament. Alguns pobles pots veure que l'alcalde o l'alcalde o el president de l'equip de futbol és un empresari del tèxtil, o era un empresari del tèxtil. Tot això, tota aquesta comunitat, tota aquesta vida quotidiana es genera al voltant d'un determinat sector, o s'ha generat al voltant d'un determinat sector, i això el fa central en la seva vida quotidiana. Una centralitat que ara en parlarem, ara s'arrepenteixen, no? És a dir, m'he estat tota la vida en el tèxtil, més m'haguera valgut haver estat en un altre sector. Després també la seva identitat basada en la idea de l'esforç, que és molt important, no? Que ara els nostres polítics també estan molt en boga, ens diuen això, que no ens hem esforçat, que hem de tornar a l'austeritat i a l'esforç, però tenen aquesta idea del desenvolupament de la idea de l'esforç per a l'esforç, és a dir, res pot afectar que jo mal, si a les 6 del matí vaig a treballar, bé, abans, a les 6 comença el lluny. Ni que estigui malalt, ni que els meus fills estiguin malalts, ni res, és a dir, el principal és la feina. La feina és el centre de la meva vida i per tant allò és el principal. Res pot afectar a aquesta idea que jo tinc que anar a treballar, a aquesta idea que jo m'ho tinc que esforçar a treballar, a aquesta idea que jo m'ho tinc que esforçar també en la meva vida quotidiana. I després, i és una cosa important, jo cobraré poquet en la meva feina, el sector es cobrava molt poquet, si no eren les hores no ho solventaves,
De fet, la mitjana el sou mitjà de tots els entrevistats eren uns 800 euros, després en hores, fes fins a 12 hores, podies guanyar 1.200, 1.100... 800 és poquet. Bueno, ara ja sabem que el nostre nivell ara, la crisi ha baixat molt, no? Però 800 és poquet. Però aquesta precarietat és estar en el temps. És a dir, estic precària, però estic treballant. Val? I això és important per a ells també. I després que sí que han millorat la seva qualitat de vida. Si fan una visió retrospectiva de el que jo els demanava, sí que han vist una certa millora de la seva vida. Val? I això és important perquè el model que parlem de la norma d'ocupació, que és el model fordista, no? És el model que ve de la postguerra de la Segona Guerra Mundial, es basa en que si tu t'esforces tindràs una recompensa. Si tu t'esforces sempre, després tindràs una jubilació, estaràs bé, podràs anar de viatge i tot això. O els teus fills podran estudiar, no? I ser una altra cosa. Si tu t'esforces tindràs una recompensa, que és això el que ha canviat. Ara no estem segurs que si ens esforcem tindrem una recompensa. En aquest model, sí, i ells sí que ho han notat. També perquè partien d'unes condicions molt precàries. Penseu que tant ells, de jovenets, com les seues famílies venien de temps de postguerra. Ells no, és de dictadura, però la seva família de temps de postguerra, 40 anys o majors de 40 anys. Per tant, amb unes condicions de vida miserables. Amb una cultura també molt tancada, no? Amb un estil de vida també molt míser, de no poder fer res, de no poder dir res, de no tindre on anar, a passar-ho bé, de no viatjar, no? D'aquestes coses. I també, i això és important, perquè les seves expectatives tampoc són confluents amb les expectatives que després veurem tenen els joves, o pensem que tenen els joves, perquè aquests joves que entrevistat no tenen les expectatives tampoc. Els estils de vida de classe mitjana, mitjana alta, no són els que tenen ells. De fet, és molt curiós com critiquen aquells que duen una vida que no és de treballadors, no? Com, mira-lo, si ara no va pagar el cotxe que es va comprar, perquè es compra un cotxe d'amo, no? No sé si m'heu entès, no? Perquè es compra un cotxe d'amo, perquè es compra el cotxe d'amo, si és un treballador, doncs ja s'apanyarà, no? És un temps ben merescut. Nosaltres som treballadors i estos són els mobles que jo puc pagar. Nosaltres som treballadors i jo no me'n puc anar a un apartament de vacances. No? Tinc que anar a unes altres coses. No? I això d'estalviar i d'estalviar per als fills. De fet, sobretot en els pobles més venuts, suposa que sí, també no ho sé, en els pobles més venuts era molt evident. Jo tinc un pis perquè ma mare està tota la vida estalviant i va comprar tot l'edifici, cada filla o cada fill tenim un pis. I les expectatives de millora, i de millora molt en termes de béns mobles, no? De tindre una casa, de tindre alguna cosa que perdure en el temps, això canvia molt si ho comparem amb els joves, era molt important i és molt important per a ells. Val? Això de les expectatives, no? Això és molt curiós. Un no és més feliç per tindre més, sinó per desitjar menys. Si tu no vols més del que pots tindre, seràs feliç. I això m'ho diuen tots, tots d'aquestes edats. I això és important, perquè això implica conformisme. Implica no voler demanar més, no? O bé, bueno, però si em paguen l'hora 4 euros, em paguen l'hora 4 euros. Si no me'n puc anar a fer no sé què, doncs no ho faig. Perquè m'he d'esforçar, perquè he de tenir una vida austera. Vale? Què passa quan canvia, quan comença la crisi del tèxtil? En primer lloc, que estan aturdits pel canvi. Aquestes persones de majors de 40 anys no entenen el que està passant. Primer, no entenen... Clar, és complicat entendre
per què algú decidís que canvi el model de comercialització dels productes, i ells els afecta. De fet, ells demanen que tornin les pràctiques proteccionistes. I a més, penso també que és paradoxal perquè són ells, el seu escàs nivell adquisitiu fa que siguin els principals clients de la roba que fan a la Xina, de la roba que fan a l'Índia, a la Japó. Lògicament. Ara ja ho fan tot allà, però bueno, en un cert moment podies triar o intentar triar, eh? En aquest cas ells no poden. Val? Per tant, estan totalment aturdits per el canvi. No entenen què és el que està passant i el sector ja no és el centre de les pràctiques de la seva comunitat. De fet, si, suposo que sí també, però al COI, si mireu el ciutat, les empreses del tèxtil ja no hi són enlloc. Hi són molt poquetes. Ja no coneixem a ningú que treballa en el tèxtil. El nostre ritme, no? Ja diari a la ciutat ja no està marcat per el tèxtil, per aquests sectors. Jo he escoltat encara estelers, ara no s'escolten enlloc. Per tant, això també t'ordís. No? Una cosa que ha estat tota la teva vida present i ja no ho està, de repent, perquè el progrés va ser progressiu però bastant ràpid, bastant accelerat, això canvia molt, aturdís molt. Després, perquè identifiquen els pocs drets, perquè penseu que hem tingut pocs drets laborals, eh? Nosaltres hem tingut molt bona a l'estat espanyol, molt bona sanitat, molt bona educació, amb drets de caràcter universal, però al mercat de treball no hem tingut tants drets laborals com ara ens volen fer creure. Per tant, i aquests drets socials adquirits que ells a més han gaudit durant molt poc temps, creuen que és el problema per el qual hi ha una crisi. Sí, m'estic explicant? És a dir, si jo no tinguera, o si l'empresari, millor, si l'empresari no tinguera que pagar la seguretat social, doncs potser estaria treballant. Clar, perquè com a la Xina no tenen de drets. Per tant, aquests drets socials que han adquirit molt d'esforç, més uns que altres, no? Però molt d'esforç, ara ho veuen com un, en aquest moment ho veiem com un obstacle. De poca competitivitat davant d'altres treballadors que estan lluny. No és que es neguen a tindre aquests drets, no és que diguin, bueno, jo ja no vull tindre seguretat social, però veuen que els empresaris pobres han de pagar molt per tindre els empleats quan en altres països no ho tenen que fer. I per tant, és una part del problema. Després la por a la pèrdua, no? A la pèrdua de la feina. És a dir, aquesta estabilitat que parlàvem abans de jo sóc precària, tinc una feina que no m'agrada, poc satisfactòria, que em fa després mal perquè sempre estic fent els mateixos moviments, que és insalubre. Però bueno, és la meva feina, la tinc al llarg de molt de temps. Ara la puc perdre. I és evident que la puc perdre perquè el meu veí l'ha perdut, perquè conec a no sé qui i el meu cunyat l'ha perdut, perquè de fet han tirat a 4 o 5 companys meus de la fàbrica, 4 o 5 per dir un número, normalment tenen més, depèn del tamany. Per tant, i la pèrdua, i la por a la pèrdua, entra de nou en les seues perspectives vitals. I no és el mateix com ens diu este home, perdre la feina als 43-45 anys que perdre la més jove. Sobretot havent treballat tota la vida fent el mateix. I perquè perds uns drets laborals que havies anat adquirint. I després hi ha també una diferència molt gran. Per exemple, i és que les dones
el fet de haver sigut i continuar sent, perquè encara continuen sent, i ara més canvis que s'estan donant amb el mercat de treball encara ho serem més. Haver sigut les principals responsables del treball reproductiu, de la cura, fa que la seva posició al mercat de treball sigui pitjor. Val? Per què és pitjor? Perquè si han de cuidar dels seus fills no tenen a qui deixar-se-los, perquè pensem, recordem que al nostre país qui cuida dels més menuts és la família. Si no tens a ningú que deixar els teus fills, el que fas és optar, per exemple, per l'economia submergida. Treballa a casa, que fem moltes. Jo treballo a casa cosint ombreres, perquè puc fer, i mentre tinc la meva filla o el meu fill en el parc al costat. I per tant puc conciliar, no és una manera de conciliar, és una estratègia de conciliació. Puc conciliar la feina remunerada amb la feina, amb el treball reproductiu, la feina reproductiva, la feina de cura. Això que suposa? Això suposa que no tens drets, que no tindràs jubilació, que no tindràs desocupació, que no tindràs... que no sé si, bueno, potser sí, no sé si coneixeu a ningú que ha cosit a casa ombreres o ha fet nines, no? No és el millor lloc per a treballar, tampoc. No és el millor lloc per a treballar, per tant les condicions són pitjors. Els sueldos són menors. La sociabilitat que suposa la feina no la tens, sempre estàs tancada a casa. I això suposa també que cada vegada, les dones, cada vegada no, des de sempre, les dones han tingut una pitjor posició en el mercat de treball, sobretot perquè es pensava que aquesta feina era secundària. Quan després veus que tampoc és tan secundària. Secundària vol dir, bueno, és una ajudeta a la família, el sou principal és el del meu home. Hi ha moltes dones que són el sostén principal de la seva família en les mateixes condicions. O sigui, menys sous, pitjors condicions de treball, menys drets laborals, i ahir es nota molt la diferència. I després, tenen una escassa confiança en el futur, tots, dones i homes, tan propi com sobretot dels seus joves, dels seus fills. És a dir, jo ja no confio que això millorarà la meva vida. Jo pensava que em podria jubilar i tindre una bona vida i anar de viatge o estar més tranquil·la o més tranquil. Això no passarà, a més és que el meu fill no troba feina. Però és que el meu fill està treballant al tèxtil també. No volia estudiar i va, això que no volia estudiar en la classe treballadora té unes causes determinades, no? No volia estudiar i està treballant en el tèxtil també des de 16 anys. Per tant, els meus fills no tindran una vida bona i això em preocupa. Per tant, aquesta idea que parlàvem abans, si tu t'esforces tindràs una recompensa, es trenca de sobte. Jo crec que continuarà igual, si no treballa no tindran res, és que tot és a base d'esforç i de feina. Per tant, això canvia, i canvia molt. Què passa amb els joves? Què? Malgrat el que jo pensava, no? Jo pensava... els joves s'han socialitzat, s'han criat en unes altres situacions, en unes altres circumstàncies, entendran les coses d'una altra manera, no? No veuran la vida on s'agradarà el canvi, perquè a mi una de les coses, i això no ho tracta sinó per una de les coses que m'agrada en la meva investigació és el canvi, la sensació, la percepció d'incertesa. De fet, els meus estudiants, jo tinc estudiants de 18 anys, estic noves entre, si els preguntes si tindrà una feina de per vida, tots et diuen que no. Però clar, els has de preguntar després, voleu una feina? A tota la vida.
què ens diran? Que no... que ni pensar-ho. Que quin rotllo. Ara alguns, este any, alguns m'han dit que sí. Espero que estan tan assustats en la crisi que alguns han dit que sí. Però en principi no. No, perquè la identitat dels nostres joves està canviant. També ens pregunta per la parella. Tindreu la parella que quan teniu un nòvio o nòvia, tindreu el mateix nòvio o nòvia per tota la vida? No. Ja ho saben, eh? Ja saben que ni pensar-ho, és que no volen tindre la mateixa parella de per vida. Per tant, aquesta sensació de canvi, aquesta idea de canvi, la tenim molt interioritzada. I jo pensava que això canviaria la perspectiva d'aquests joves, no? És a dir, bueno, pues ja buscaré la vida en un altre puesto, pues no sé què, pues ja a mi m'agrada canviar... I no és cert. No és cert, tenen unes pautes culturals molt semblants a les seus pares, a les generacions anteriors. Les pautes culturals són les mateixes. No estava bé a escola, mon pare em va dir que estudiar o treballar, jo vaig dir treballar, i mon pare em va dur al talleret del meu veí i com vaig començar a fer hores i allí m'he quedat. És el mateix, entres a treballar molt jove, comences a treballar, veus que tens diners, veus que bueno, que tens diners i els teus amics no, no? I entres ja en aquesta dinàmica i això és més o menys el ritme de vida que duen. Molts també entren perquè les condicions econòmiques de la seva família són molt bones. I per tant les pautes culturals són molt semblants. I per tant enyoren, i molt, l'estabilitat que veien en els seus pares, en els seus avis o en els seus tiets, no? Jo no tinc una. Jo no tinc aquesta estabilitat ni la tindré. Però no m'agrada. Sé que no la tindré, però no m'agrada. Jo vull que estar estable, jo vull que estar tota la vida treballant en el mateix puesto, en aquest cas. Penseu també que, pues he posat l'exemple dels meus estudiants, però que aquells que arriben a la universitat normalment són de classe mitjana, no de classe treballadora. Hi ha molt poquets de classe treballadora que arriben a la universitat o que acaben la carrera. N'hi ha, no dic que no, però n'hi ha poquets. Bàsicament, els de classe treballadora van quedant-se en el camí. Després, una precarietat generalitzada que es du a el mateix que els seus majors, no confien en el futur en absolut, no confien en absolut en que la seva... Esta xica era d'on diuen? De que la seva vida millorarà, és a dir, esta xica en dia tenia 27 anys quan la vaig entrevistar, no? I diuen, bueno, és que sí, la gent ha guanyat molts diners per hores, i això no era més un risc que m'ho diuen, eh? Ha guanyat molts diners, ara veus un home d'edicions de tota la vida i dius, a ta mare, què ha fet? Doncs espera, que veu el text i dius, si torna a casa i tant un cotxe se'n va de viatge, no sé què. I això no ho tindré. I aquesta certa etapa de benestar que han viscut els meus pares, les generacions més grans, jo no la tindré. I ho sé. I ara, t'ho dic, que ara ho sabem més. I en conclusió, clar, i això com pensem que aquesta escassa o aquesta nula confiança en el futur comporta que sigues molt més conformista del que et donen, que és ara el que diem, no? Que és el que diem en les nostres converses quotidianes. Ara estic fatal a la feina i dius, bueno, però tens, no? Doncs és el mateix. Cada vegada som més i més conformistes en allò que tenim. I quina és la conclusió que jo us volia dir, si no volia fer monial? És que al final el que ens està donant el sistema cada vegada més, i així es veu en el text, es veu clarament en el 2008, que ara es volia si farem en altres sectors o farem en l'economia en general, és que competim per la precarietat. Competim per feines totalment precàries. I competim no només en aquest cas que competeixen, i en les dones de la confecció que he entrevistat també després, competeixen amb els immigrants,
o competeixen amb aquells que estan a la Xina o al Pakistan, no? Perquè tenen allò... La Xina i el Pakistan, que a més gairebé tots em diuen, però si és que nosaltres hem sigut tota la vida els xinos, no? Nosaltres hem treballat com a xinos tota la vida. Competeixen amb ells, però també competeixen amb ells mateixa, no? És a dir, com ens deia aquesta dona. Bueno, jo és que a vegades me plante i dic, pues jo això no ho vull fer. I després la meva companya diu, pues jo sí. Clar, és que si no podré millorar mai, no podré millorar mai en general. Val? Per tant, estem competint al final, ara més en la crisi econòmica, per retalls de precarietat. Val? És com... I els seus discursos ho mostren. Bueno, estic precària, és la meva precarietat, estic fatal en la faena, però és meua i vull continuar tenint-la. I aquesta precarietat és la que ens du, no?, a ser cada vegada més precaris. I ara encara més. Ja està, moltes gràcies.